Hola, bon dia. Ai. No sé què ens espera, vale? O sigui, l'Eren oficialment és tità fundador, s'ha convertit en tità ja. Em diràs, no estava mort, no estava decapitat? Sí, però la màgia dels aldeans, diguéssim, ha fet que no. Perquè s'ha explicat l'origen de tot el merder. S'ha vist el passat de l'Ymir. Trist, Vull dir, a més els personatges d'aquella època els fan amb els ulls com que no hi són, però hi ha ombra, i això ho fa com molt més depressiu tot plegat. Però bueno, això, que l'Eren se'n va a destrossar el món sencer. Que jo l'entenc, però massa radical. Però clar, l'Eren té raó, o sigui, mentre hi hagi aquesta diferència, els altres els voldran eliminar. No, és veritat, es poden convertir en titans i això és perillós. La situació actual és que l'Eren és un tità gegantí, que no l'he vist sencer, només he vist com molts d'ossos, moltes espines, però fa por això. I totes les muralles han baixat cap a baix i surten titans que són com el tità colossal, saps? Allà, pom, pom, pom. Que no sé com travessaran el mar. Pregunta. A veure què fan. I el moment en què l'Eren es comunica amb tots els aldeans ha sigut molt com ho diria, de supermercat, saps? D'allò. Maria, passa per casa, sisplau. O aquesta setmana les tonyines estan d'oferta. Però sí, tot plegat una mica surrealista, diré, perquè, primer de tot, l'Eren, que no té sang reial, agafant així a l'Ymir i dient-li 4 coses, doncs que la bactèria aquella se li passi amb ell i ja pugui ser tità fundador. Què vols que et digui? Bueno, sí, és el protagonista. I això passa a tots els animes, Vull dir que tampoc ens posarem a criticar això. El que deu estar flipant és en Zeke, perquè jo tenia sang reial, tenia el millor pla, tenia el pla més pacífic que es podia fer. I va l'Eren, doncs, amb una mica de ràbia i ganes, doncs, li passa per davant. També és un missatge una mica de la vida. Has de lluitar pel que vols. Si no, t'ho prendran. T'ho prendran i muntaran un exèrcit de titans gegantins, vale? I destrossaran la resta del món. No, jo ric, però o sigui, és bastant tragèdia. Ara, la pregunta és, tu ets de l'illa, tu ets l'Armin, per exemple. Clar, l'Eren va a favor teu, però està fent una cosa bastant cruel. Per tant, si no fas res, és com que no surts perjudicat, però passarà una tragèdia. Intentes evitar-ho, sí o no? Perquè si ho evites, el més probable és que llavors la resta del món et vingui en contra teva i et vulgui aniquilar perquè això no es pugui tornar a repetir. Llavors, què fas? Perquè, clar, el somni de l'Armin era veure món, veure el món exterior. I si ara l'Eren li destrossa, clar, vull dir, què fas? Bueno, ja, no sé, l'Armin sempre té estratègies així genials, però està complicat. No, vull dir, és un dilema que no sé com ho farà el senyor Hajime per sortir d'aquí. Així que, bueno, ja amb què passa. Ens veiem al següent episodi i a veure, vagi bé.